Tia, què t'ha passat? Tia, el llibre! Aquest puto llibre? Sí, tia! No m'ho crec. Tia, ha sigut això. Ara igual, però què llibre que fa aquí, tia? No sé, tia. A veure... Tia, es veu que és de la família Periwinkle. I aquí diu que eren de l'alta noblesa. Què diu, què diu? Estimat diari, un nou sistema liberal s'està imposant. Les diferències socials que teníem establides segons el nostre llinatge estan desapareixent. La sang ja no té importància i la riquesa és el que dicta quins són els teus privilegis. Ara mateix tenim fins i tot igualtat jurídica. El capitalisme cada cop pren més importància. És difícil saber què passarà en un futur. Cada cop més obrers reclamen millores en les seves condicions laborals, com si no en tinguessin prou amb la seva possibilitat de poder treballar. N'haurien d'estar agraïts. Ets molt tonta, eh? S'ha dut tot l'escote. Tu! Tia, perfecta, no passa res. Pins, perdó. No sé què podem fer ara, ja. No saps què podem fer? Tenim una confessió en directe? Que no sabem què estem fent? No, perquè no hem fet guió. Tío, pues, tengo que ir un cabolo. Nothing can stop me, I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me, I'm all the way up. Shorty, what you want, shorty, what you need. My niggas run the game, we ain't never leave, never leave. Counting up this money, we ain't never sleep. You got V12, I got 12 V's. Got bottles, got...